Jo estem d'enhorabona perquè s'ha creat una moixeranga i per a parlar d'ella tenim així els seus membres. A Marta. Hola Marta, bona nit. Hola, bona nit. Hola Laia. Hola. Hola Nacho. Hola, bona nit. Bona nit Miguel. Hola, bona nit. Bueno, què és la moixeranga, per a qui no ho sàpiga? Perquè és una tradició molt valenciana, molt antiga, però molt desconeguda encara per a la majoria de gent. Sí, bueno, la moixeranga podríem parlar de moltes coses, però la moixeranga és una tradició valenciana que s'ha fet aquí des de fa molts anys, des del segle XV, està documentada, però inclús abans se feia, i consisteix en fer torres humanes. Seria com la versió, que realment no és una versió, però seria com la versió valenciana dels castells. Abans també se considerava un ball, perquè n'hi ha figures que se mouen i bueno, el que estem intentant és recuperar aquesta tradició i instaurar-la de nou a la ciutat de Castelló, que ja s'havia fet en altres temps. Vau crear una pàgina de Facebook i vau veure que n'hi havia molta gent interessada en formar part de la vostra moixeranga. Sí, Quina alegria, no? Jo, per exemple, ho vaig veure a la pàgina de Facebook i vaig entrar a l'aixina. Vaig veure, em va agradar, de boca a boca per els amics, vaig anar un dia i aixina, ja hi estic. Conyoga, què vol dir conyoga? Bé, conyoga és una paraula de la zona que vol dir, és un grup de persones reunides en un mateix objectiu, que en aquest cas és el de fer moixerangues. La moixeranga es diu que és un grup que fa pinya. Feu pinya en conyoga? Sí, i tant, que fem pinya. Hem de dir que abans no vos coneixeu de res. Pràcticament no es coneixíem. Potser alguna cara la tenies coneguda, vista per Castelló, però que no. Ja en qüestió de 2 o 3 mesos doncs has fet, n'hi ha un feeling i has fet realment conyoga. Per què ha estat tant de temps Castelló sense tindre una moixeranga? Pues la idea ja anava gestant-se en diferents col·lectius, en el boca a boca de la gent, però la veritat és que no se donava el pas de dir, va, si la creem, ho fem, qui estarà interessat realment? I ahir és quan ja se va crear la pàgina del Facebook amb la intenció de portar-la endavant, se va fer l'assemblea constituent i en el primer assaig érem 7 o 8 persones i van vindre uns companys de la moixeranga del Camp de Túria a ensenyar-nos, perquè tu fixa't que no sabíem res. I a partir d'aquí la gent ja s'ha anat sumant, gent individual, famílies, parelles, amics, gent desconeguda que no tenia cap relació amb ningú. De quina edat a quina edat? Perquè n'hi ha xiquets com Laia, no Laia, quants xiquets sou? Pots dir els noms i així es coneguem. Carmen, Pere, Carles i jo. I sou amiguets? I és complicat això de pujar allà dalt? A tu te fa por? A vegades. Sí? I què te diuen? Com t'ajuden a pujar? Ficant-me mans. Ah, ficant-te mans, molt bé. A la nostra província, quantes moixerangues existeixen actualment? A quins pobles? A veure, històricament porten uns anys funcionant, coneixem Vinaròs, històricament també a Penyíscola, a Forcall es fan també figures moixerangues, uns xiquets, i després ja hem de baixar a les comarques de València. Què pot fer la gent per apuntar-se a Conyoga? Vindre, quan vulguin. Però, a veure, teniu una pàgina de Facebook, teniu una pàgina web, digues l'adreça i així la fiquem en rètol i així la gent ja ho sap. La pàgina web és www.moixeranga.cat/Castelló, el Facebook és Moixeranga de Castelló i bé, en la pàgina web sortia el formulari si volen enviar-nos un correu o no. I si no, directament poden vindre als nostres assajos dels divendres a les 8:15 al Col·legi Tombatossals i apuntar-se, que no n'hi ha cap problema. El que volem és que la gent no se quede fora per vergonya, que poden vindre i fins i tot poden vindre. Si a algú no li agrada, no passa res, no n'hi ha cap tipus de compromís. Quan va ser la vostra primera actuació en públic? Com va ser? Com va resultar? I com va ser l'acollida del públic també, no? Perquè això no s'havia vist a Castelló. Sí, la nostra primera actuació no va ser una actuació, va ser un taller, perquè encara no sabíem com... Ahir duíem 3 assajos, va ser a principis de desembre, en la Fira d'Entitats organitzada per les normes de Castelló, per Castelló per la Llengua,
i van veure que n'hi havia molta gent disposada a ajudar i van poder alçar 2 figures, un castell de 3 i un pilar de 3 i un alcoianet, i l'acollida va ser fantàstica, és que no mos ho creiem, i de fet després d'aquell dia molta més gent va vindre als assajos, malgrat ser Nadal, perquè ja eren els assajos de Nadal, i va ser una manera de cridar l'atenció i de que la gent digués «Ei, això m'agrada», molta gent que no ho coneixia, no? Perquè és el que tu dius, que molta gent coneix els castells però no la muixeranga, a pesar de ser de València. Exacte. I els assajos, algú porta la veu cantant? Tenim un cap de colla. Exacte. I en què consisteix ser cap de colla? El cap de colla és organitzar les figures, dir ara anem a fer un alcoianet, ara anem a fer un pilar de 3, un Perquè pilar hem de de dir 2. que en la muixeranga s'innova, no? Què vull dir-te? És que potser la gent pensa que és pujar i ja està, no. N'hi ha unes figures que se poden fer, nosaltres hem agafat de referència les de la nova muixeranga d'Algemesí, però sí, en principi se pot innovar, el que passa és que nosaltres encara estem en procés d'aprendre el que n'hi ha establert. I les properes actuacions on seran, quan seran, per a que la gent pugui anar a veure? Pues el dia 19 de maig, el dia de 9 de març, que és el dia de Sant Josep, tenim un assaig a la fresca, a les 11 a la plaça Santa Clara. El dia 24 de març, dilluns de Madalena, farem un taller i segurament exhibirem algunes figures en la plaça Major a les 4, que és el dia de la pujada del Fadrí, i més endavant també tenim més cosetes, però si esteu interessats que ens seguisquen en la web o en el Facebook, que allí sempre ho fiquem. Nacho, quina és la part més complicada quan feu la figura? La part més complicada, lògicament, repartir i desenvolupar totes les tasques i les funcions de cadascuna de les persones que componen el que és la figura humana. S'ha de confiar plenament en el company. I tant, i tant. N'hi ha que tindre molta confiança entre tota la gent que formem la figura, des de la pinya, des de gent que col·labora inclús en una actuació oberta o un taller obert al públic i que ve perquè està interessada, s'afegeix a la pinya, nota la sensació d'agafar la mà d'una persona desconeguda, però juntament amb aquella persona formar una pinya que això afavoreix... A mi em pareix superemocionant, Sí. vos ho dic en sèrio, me pareix una cosa molt emocionant. Però n'hi ha que viure, n'hi ha que viure. Clar, suposa que si damunt participis encara serà Perquè és molt diferent, més. una cosa és veure la figura des de 10 metres de diferència, exacte, i participar en ella i una altra de cosa ser, és participar. exacte. Quan participes, molta gent, jo te dic, molta gent que participarà li picarà el cuquet i després voldrà vindre a un assaig. Pues això està molt bé. Hem de dir que la muixeranga, com deia Marta, és l'origen de les torres humanes de Catalunya. Quina és la diferència entre la muixeranga i les torres que es fan a Catalunya? Principalment els castells catalans són figures de pilars elevats a molts pisos. Les muixerangues són figures que no arriben a una alçada tan gran i algunes se mouen, són figures diferents i més piramidals. Els castells catalans són simplement pilars, pisos agafats. En la vostra muixeranga, la majoria sou gent jove, dels que participeu? La Totes les veritat és edats. que n'hi ha de tot, Hi ha des de xiquets, Sí. des de més joves, més adolescents, després estan també les famílies, els pares i mares dels xiquets que venen. Sí. Val a dir que és una activitat que, per exemple, les famílies, qui té filles ho sap, durant tota la setmana els xiquets juguen a futbol, van al bàsquet, fan vòlei, ballen, van al conservatori, però els pares o les mares ixen a córrer, van en bicicleta, però són activitats que es fan individualment. O sigui, aquesta és una de les activitats de què es pot participar tota la família sencera. Clar. Laia, tu animaries als xiquets a participar en la muixeranga? Sí, tu en l'escola, en la teua escola, ho has dit, que estàs? No? Pues, has de dir-ho, no? El dilluns ens ho contaràs? Bueno, vos desitgem que les vostres figures alcen al cel durant molt de temps. Vos agraïm que recupereu una tradició tan nostra i a la vegada tan desconeguda així a Castelló, i ara, per acabar l'entrevista, anem a deixar-vos en un vídeo de les actuacions de la muixeranga de Castelló.